Bona tarda, companys i tanmateix, amics periodistes. Perdoni, qui és vostè? Soc la traductora. Com que és tan mediàtic, el club vol traduir-lo tots els idiomes. Bona tarda, buenas tardes, good afternoon, buonasera. No cal, no cal. La mare naturalesa m'ha dotat d'una facilitat innata pels idiomes. Ei, no hace falta. La madre naturaleza me ha dotado de una facilidad innata. Em refereixo que no em tradueixi. Me refiero a que no me traduzca. Que no repeteixi el que dic. Que no repita lo que digo. Que no cal. Que no hace falta. Que prou! Basta. És per això que només val la victòria. Es por eso que solo vale la victoria. And it is because of it that alone cause the victorias. Es por eso que solo nos vale la victoria en esta cancha, boludos. Si no venciamo, andiamo, vaffanculo. I pel faraó egipci, ull, escarbat, onades, piràmide, escarbat, ull, piràmide, sol, ull, escarbat, ocell. Pel que parla al revés, pel capità del Cuirassat Potemkin, punt, punt, ratlla, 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 punt, ratlla, punt. Arno Rev Yanan Agleir, Tina, l'Asta Shine Hadilino. I que ho publiquin al Gondor Times. I per últim, Òscar Dalmau, del programa Gran Dictat, I, E amb accent tancat, S-A-I-X-I amb accent tancat. No cal ser perfectament com s'escriu, gràcies. Molt bé. Doncs anem, si us plau, per la segona pregunta. Qui la fa, si us plau? Sí, home.